Hola, bon dia. Presentem avui la nova pràctica de relaxació que es diu, que l'anomenem aprendre a mirar-me vivint feliç. Em puc imaginar que el meu futur pot ser positiu. Pot estar plena de salut física i mental i puc tenir la savidoria necessària per afrontar les dificultats de la vida. Aprenc a viure feliç. Bé, començarem, com sempre, amb una relaxació de base i aquesta relaxació ens portarà a prendre consciència del nostre cos, a deixar-lo anar, a observar si les roba que portem ens molesten, ens apreten i també a respirar. Observem la respiració, com entra i surt, i ara anem a fer dues respiracions profundes. I anem a portar l'atenció a la nostra cara. El front, les parpelles, les galtes, els llavis, a l'interior de la nostra boca, el paladar, les genives, la llengua i la inserció de la llengua a la gola. Afluixem tota la musculatura de la cara i el cuir del cabell i continuem baixant. Afluixem les espatlles, els braços i les mans. Sentim un breu pessigolleig a les mans, al palmell de les mans, i afluixem el tòrax, l'estómac, el ventre i el baix ventre, sentint com cada vegada que trec l'aire m'afluixo una mica més. Afluixo una mica més. Porto l'atenció a la meva columna vertebral, a la meva esquena, i afluixo les cervicals, les dorsals, les lumbars i el sacre. I afluixo també la musculatura que envolta la meva columna vertebral. Permeto que tota la meva esquena afluixi i deixi anar les tensions. Afluixo també les meves natges, les cames i els peus. I sento com tot el meu cos s'afluixa i es relaxa. I ara observo si queda alguna tensió en tot el meu cos. Em deixo uns moments per sentir com està en aquest moment el meu cos. I si sento alguna tensió, vaig al lloc on sento la tensió. Per exemple, puc sentir una tensió a les cervicals o a l'espatlla dreta, a l'espatlla esquerra, i em detinc un moment en aquesta part, respirant a la part que sento tensa. I ara comparo com em sentia quan he començat aquesta pràctica i com em sento ara.
I em disposo a portar la meva atenció a la meva ment, a imaginar-me una situació positiva en la meva vida que ha de passar demà, en una setmana, en un mes, com a màxim en 2 mesos. I em centro en sentir aquesta situació. Una situació positiva. I imagino on és a la mar, és a la muntanya. M'imagino l'hora del dia, m'agrada i em tranquil·litza al matí, o al final de la tarda, o al migdia. Imagino també si fa sol, si està núvol. Imagino amb quines persones estic, amb quines persones estaré en aquesta situació agradable que jo m'estic imaginant. I em sento tranquil·la, amb benestar, amb alegria, en aquesta situació positiva. Intenta veure el major grau de detalls d'aquesta situació. Estàs de vacances, estàs un dia de tranquil·litat. Com és aquesta situació? I ara et quedaràs uns moments vivenciant aquesta situació i veient, observa com comença a canviar el teu cos, quines són les sensacions que tens. Jo ara quedaré callada perquè tu puguis vivenciar aquesta situació de veure't vivint una situació feliç. És una situació que ha de passar, però és real, no és una cosa que jo voldria, sinó és una situació real. Faig molt d'èmfasi en real i em quedo vivenciant aquesta situació real, sentint-la en tot el meu cos. Estic vivenciant una situació real positiva. Estic aprenent a veure'm viure feliç. I ara, després de viure aquesta sensació positiva, de benestar, de vitalitat, d'alegria, torno a l'aquí i a l'ara i observo quines són les sensacions que han quedat en el meu cos, a la meva ment. Accepto qualsevol sentiment, sensació positiva. Accepto qualsevol sensació positiva.
I ara anem a activar les qualitats positives de la nostra personalitat, la confiança i la seguretat amb nosaltres mateixes, l'harmonia del cos i de la ment i la capacitat de viure de forma positiva les situacions reals. Activarem la il·lusió per les petites coses i activarem la il·lusió per les situacions futures positives. I ara, a poc, respirarem un parell de vegades profundament i deixarem que el nostre cos digui com vol començar-se a moure, quines parts del cos vols moure, quines necessites moure. Obriràs els ulls i acabarem en aquest punt la pràctica d'avui. Aprenc a viure feliç.